No te rendisques, por favor, no se disques. En cara que el fred creme, en cara que la por mossegue, en cara que el sol s'amague y calle el vent, en cara hi ha foc en la teua ànima, en cara hi ha vida en les teus somnis. Quan vaig tratar de callar-me, vaig chillar, y ben fort, perquè lo que està passant no n'hi ha dret de passe. Colpejar a una dona no és una cosa cultural, és un crim i ha de ser dirigit i tractat com a tal. Ai, està molt malament la cosa, molt malament. No n'hi ha res a fer. L'amor mai es colpeja. Este cos és meu, no es toca, no es viola, no es mata. Cada 15 segons, una dona agredida en el món. Cada 15 segons, un home deixa de ser. Defiende tu vida y lucha por tu independencia. Busca tu felicidad y aprende a quererte. I tot va començar el dia que ell em va fer creure que la seva gelosia era amor. Mai s'entra per la violència dins d'un cor. La violència no és una força, és l'abús de la força. Jo anime als homes i xiquets de tot arreu que s'unisquen a nosaltres. La violència de gènere no s'erradica fins que tots nosaltres es neguem a tolerar-la. El meu cos no vol la teua opinió. Ser lliure no és només desfer-se de les cadenes pròpies, sinó viure d'una forma que millore i respecte la llibertat dels altres. Quan maltractes a la meua mare, deixes de ser el meu pare. Som el crit de les que ja no tenen veu. Pues una de cada tres dones pot patir d'abús o violència durant la seva vida. Això és una abominable violació als drets humans, però continua sent una de les pandèmies més invisibles i poc conegudes dels nostres temps. Podreu trencar-me la mà, però no mai la veu. En esta família no n'hi ha jefes, som una cooperativa. No quiero ser valiente cuando salga a la calle, quiero ser libre. Cridar a les dones el sexe feble és una calúmnia, és la injustícia de l'home cap a la dona. Teníem dues opcions, o estar callats i morir, o parlar i morir. Decidim parlar. Si toqueu a una dona, ens toqueu a totes. Mujeres, vigilen el maltrato verbal y no permitas que te echen a la cara palabras como inútil, acomplejada, basura, ignorante, ridícula, etc. Estos atributos esconden la violencia clara, que no tardará en manifestarse. No estás sola, denuncia, somos libres. No hi ha raó en un crit, mai guanya el que més pot. Parla, no eres un animal. Aquesta ànsia irracional de domini, de control i de poder sobre l'altra persona és la força principal que alimenta la violència masclista entre les parelles. El meu silenci no em va protegir. El teu silenci no et protegirà. Audre l'ordre. En qualsevol relació de parella que tingues, no et mereix qui no t'estime i més encara qui et danye. Podreu trencar-me la mà, però no mai la veu. Pues pense que és una lacra de la nostra societat i que s'ha d'acabar ja, que no té més, no n'hi ha més temps. La violència crea prou més problemes socials que en resol. Per què callar si vaig néixer cridant? I tot va començar el dia en què ell em va fer creure que la seva gelosia era amor. Allí on qualsevol persona lluita per la seva dignitat, per la igualtat, per ser lliure, mirarà als ulls. Pensa que la violència de gènere és un problema que ens afecta a tots, tots són responsables d'això. A part, pensem que segurament en la nostra casa o en el nostre entorn no passa, i si assomarem un poquet el cap per la finestra, pues, veuríem que no n'hi ha ni,
ni classes socials ni diferències en aquest tema. Crec que és important que eduquem els fills des de menuts i a les filles, perquè sempre tendim a que la dona té un rol determinat i l'home en té un altre. I això portem molt d'anys a Xina i, clar, és molt complicat i és molt difícil llevar-li aquest rol que té a la dona, de mare abnegar, d'esposa abnegar, de fer la faena, de controlar els fills, de cuidar-los, i pareix que l'home simplement té que anar a treballar i tornar a casa. Crec que això afecta que alguns homes, la veritat és que gràcies que no són tots, encara que ne són massa, pensen que la dona és un objecte que es pertany. I no és així, les dones tenim capacitat suficient per fer qualsevol cosa, per dirigir un poble, per ser alcaldessa, com sóc jo, per estar al front d'una empresa, per estar al front d'un govern i per estar al front de qualsevol casa. De fet, normalment les dones som les que portem sempre els temes de casa. És important, i a voltes patim de micromachismes, i som les mares, jo en col·loque també dins, i que separem un poc si tenim fills o si tenim filles, i a uns es fem fer unes coses i a les filles un els altres. I crec que ahir heu de començar, perquè des de les institucions intentem fer campanyes, intentem que la gent reaccione, que es doni compte, però al final, encara que en els col·legis i en les institucions es facin coses, crec que tot comença dins de casa, i és des de menuts quan es té que fer que veguen que els xiquets, que xiquets i xiquetes tenen que ser igual. És complicat, és difícil, tots els anys tenim que fer algun acte, continuem fent actes, que és una pena, significa que cada volta pues, la violència no s'erradica, no s'acaba. A més, cada volta afecta a persones, a dones més joves, el qual significa que no estem fent bé les coses. Però bueno, crec que hem que ser optimistes, plantejar-nos tots els dies que sí que podem, transmitir-ho així al nostre entorn, i per suposat, qualsevol acte, qualsevol acció que veguem d'un veí, d'un amic, de qui siga, denunciar-ho. Crec que és fonamental denunciar-ho i no deixar-ho passar i dir, no, com és en la paret del costat, a mi no m'afecta.